Jo hauria d'haver inaugurat aquest teatre. Les raons de la meva absència van ser òbvies i del tot insalvables. Sóc el general Prim i aquesta és la meva història històrica. Perquè t'enverden, perquè dius que no i ho acabes fent, malgrat tot, o professionalment. Perquè necessites els putos calés per viure i tens una família i has de fer-ho per collons. Però totes m'han relliscat, excepte el teatre. El teatre ha estat el meu gran amor. Passeu, passeu, si us plau, i xerrem una estona i us faig 5 cèntims de la meva vida. És vostè la mujer más celestial de la Tierra. Ens escrivíem en castellà perquè era mig anglesa, mig andalusa. I vencer un hermoso sueño. I per aquest article em van jutjar i condemnar. Costa pensar res quan saps que fora ja s'ha construït la forca per tu. Tacaran la meva reputació. Em tillaran de bandit. Mentiran. Tanmateix no moriré ni per ser un traïdor, ni tampoc per ser un lladre, sinó per haver volgut dir que visca sempre la pàtria. La pàtria que ells voldrien engarjolar, com m'han engarjolat a mi. A conseqüència del desembarcament, França fou ocupada totalment i els alemanys van arribar a Perpinyà. La por dels refugiats va augmentar. Al mateix temps que augmentava el pànic, disminuïa a les botigues la quantitat ja molt escassa de queviures. On es pot amagar del pou del temps la joia més bonica del temps? O quina mà prou forta el pot fer recular per mantenir de la bellesa els béns suprems? Uau. És la manera habitual, oi? Sí. És la manera convencional. I per què? Havent pogut triar qualsevol altra manera d'escriure-la, Shakespeare decideix precisament fer servir aquesta. Les cabres, pels seus pecats, porten els genolls pelats. Un sentit d'avarícia, d'ambició? No. Deixem l'ambició fora, ambició, de moment. No, ambició fora. Un sentit d'avarícia, de moralitat i de fugacitat. I procura tenyir-ho tot d'un color ben vermell. Governat per l'influx de les estrelles. Quan veig que l'home, amb plany o amb alegria, s'escampa com les plantes sota el cel, bé, ens aturaríem a Can Parés o davant d'una pastisseria per fer l'ullet a les ensaïmades de Mallorca, rosses com un fil d'or i amb les galtes vermelles i empolvades. Perquè córrer obsessionat per arribar a la fita et fa perdre els detalls que t'envolten. Regals per la vista, pels sentits, cosa sempre preferible, el negre i pestilent espectacle d'una lenta, engangrenada corrupció. Perquè el temps, imparable, empeny l'estiu cap al malvat hivern i l'exilia. La saba, sota el glaç, només malviu el regne de la neu i la xurquia. I no crec que calgui afegir res més. Qui ho vulgui ho pot entendre perfectament.